Desem la nostra vida sencera als nostres dispositius digitals, missatges, arxius, contrasenyes, dades valuoses de tota mena i, ens n'adonem o no, també hi ha dades personals sensibles que hi queden enregistrades i que diuen molt de nosaltres. Quan arriba el moment de canviar d'ordinador o de telèfon, se'ns fa una muntanya traspassar al nou aparell tot el que guardem a l'aparell antic. Quins són els recursos que podem emprar per traslladar fàcilment les dades dels nostres aparells antics als nous per no perdre ni els arxius ni la configuració? Alerta que l'escenari que planteges no és gaire complicat, però ves per on em trobo que m'he quedat sense mòbil fa poc i el meu dispositiu antic és irrecuperable. I ara no em feu explicar i no em pregunteu què dimonis m'ha passat perquè és una miqueta desagradable, la veritat. En definitiva, què passa quan el nostre enginy electrònic s'espatlla o ens el roben o el perdem? Quines precaucions hauríem de prendre per assegurar les nostres dades? Quins passos hauríem de seguir quan no conservem el dispositiu? Doncs avui, per aclarir aquesta mena de qüestions i parlar de com evitar la pèrdua de dades valuoses, tenim amb nosaltres Bruno Pérez Juncà, pèrit judicial informàtic forense. Gràcies per acompanyar-nos, Bruno. Gràcies a vosaltres. Parlem primer de mesures de prevenció, després de l'operació de canvi de dispositiu. Per una banda, quan el canvi és previst, però de l'altra, quan el canvi és obligat i per sorpresa. Quines mesures de precaució hauríem de prendre d'entrada per no trobar-nos amb un bon disgust i amb la pèrdua de les dades si hem de canviar de dispositiu? Mira, la primera que segurament et deus esperar que et digui és que fer còpies de seguretat, val? Però te'n diré una molt abans, que és primer de tot aprendre i conèixer el teu telèfon. Malauradament, la gent aquí, tothom s'està comprant dispositius i no en tenen ni la més remota idea de com funcionen. No dediquen temps a veure totes les opcions i configuracions que té, la part de privacitat, la part de seguretat, realment quines eines et dona el propi telèfon. Una vegada coneixes el teu dispositiu i saps tot el que pots fer, a partir d'aquí sí que el primer consell i molt important és còpies de seguretat. Totes les còpies que puguis tenir. Si vols una còpia al núvol i sobretot una còpia externa, que és aquesta la que realment en moments complicats et podrà salvar. I quines eines i recursos ens faciliten la migració de les dades, els perfils, les configuracions, les imatges i els arxius quan decidim canviar de mòbil? Doncs mira, segons el sistema operatiu que tinguis, segons el fabricant de la teva marca i model, normalment tots els fabricants et donen un software que te serveix justament per fer aquest backup, aquesta còpia de seguretat amb un ordinador, amb un element extern. A més, també segons les aplicacions que tu facis servir, doncs tens les opcions de guardar les dades en el núvol. Una de les coses que primer has de fer és una mica un simulacre. Has de fer una previsió de què passaria si perdessis les dades, de com les pots recuperar. Si no tens un pla de recuperació, malauradament, el dia que te passi, aquell dia ja faràs tard i no sabràs què has de fer. I molt relacionat, de fet, amb això que comentes, Bruno, a mi el que em preocupa és què passa quan el perdem, quan ens el roben, quan es fa malbé el nostre telèfon o el nostre ordinador, aquell moment no previst, no? Com ens hi posem? Què fem? Què hauríem d'haver fet per no trobar-nos que la recuperació de les dades no sigui una autèntica missió impossible? Doncs mira, com te deia, has de fer un pla d'incidència, de dir, aviam, en el moment que tu t'ho compres, el primer que tens que fer és ser conscient de la responsabilitat que comporta l'ús de la tecnologia. A l'hora de la veritat, tu ets l'últim responsable de la teva informació. No serveix d'excusa quan ho perds tot, és que el fabricant, és que el núvol, etc. No t'enganyis. Les dades són teves i la responsabilitat és teva. Per tant, el que té que prendre mesures ets tu. Sí que certament, quan ja es perd tot, malauradament estem aquí en la tecnologia de Santa Bàrbara quan trona, que la gent se'n recorda quan tenen el problema. Quan hi ha pèrdua d'informació per temes d'accidents o per temes tècnics, sí que hi ha tècniques de recuperació, però hem de recordar que són tècniques costoses. Per això sempre recomanem el fet de tenir més d'una còpia. I també és molt important recordar que si tu perds el teu dispositiu, el primer que tens que fer és, amb aquestes eines que et donen el fabricant, és
a l'esborrat, demanar l'esborrat a distància i, sobretot, desvincular, que això és una paraula que la gent no se'n recorda, desvincular totes les comptes que tinguis lligades en aquest dispositiu. Val? Tu accedeixes a la teva compte i simplement el vas desvinculant, de manera que qui t'hagi agafat aquesta informació doncs no la pugui fer servir. També hem de pensar que si ens roben aquesta informació ens poden estar agafant, a més, les nostres contrasenyes. Per tant, en el moment de la pèrdua d'informació és el moment d'agafar i fer un canvi a totes les contrasenyes de tots els serveis que fèiem servir amb aquest dispositiu. Com podem bloquejar o esborrar remotament les dades dels nostres dispositius perduts o robats en cas de necessitat, Bruno? Cada fabricant et dona la seva opció. El que no pot ser és si el fabricant et dona una opció que és ¿dónde está mi teléfono? Vale, on està el meu dispositiu? Si tu el tens desactivat, en el cas de que el perdis, esclar, les possibilitats són poques. Per tant, si ja el propi fabricant ens dona una eina, fem el favor de fer servir les eines que ens donen. Per tant, com et deia al principi, el que has de fer és conèixer el teu dispositiu, totes les opcions que et donen i, sobretot, fer una simulació del dia que et passi alguna cosa, com has d'actuar. Estem en una societat en la que estem bombardejats d'informació i no t'acabes recordant de les coses. Però el que no hem de fer és separar tant la nostra vida digital de la nostra vida analògica, perquè a casa meva hi ha una cosa que es diu llibreta i tu amb una llibreta perfectament te pots apuntar aquests 4 passos que en el moment de crisi et poden salvar. Doncs fins aquí el nostre programa sobre gestió d'incidències digitals. Esperem que els nostres oients hagin pres bona nota de les recomanacions del nostre convidat. Gràcies, Bruno Pérez Juncà, pèrit judicial informàtic forense, per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. I recordeu que per mantenir les nostres dades segures cal, com deia el Bruno, que actuem. Perquè avui podem posar en marxa una sèrie d'accions que poden estalviar-nos molts mals de caps el dia de demà. Activeu-vos i protegiu les vostres dades.